Bé, malauradament, com cada 25 de novembre hem de fer aquest crit contra la violència masclista i em record també de les víctimes que hem tingut per aquesta violència. Crec que no sobra el fet de poder congregar-nos, de poder repetir una i una altra vegada que hi ha moltes dones que estan patint, que hi ha moltes dones, molts fills, moltes famílies que estan morint i que per tant cal el compromís de tothom per erradicar aquesta xacra de la societat. Belén Palomo, de 24 anys, deixa una filla orfa de 3 anys. I hem començat la jornada fent activitats dirigides a un públic familiar i a infants, fent tallers de manualitats i un conte de contes amb perspectiva feminista. I a continuació hem fet un acte solemne en què hem donat homenatge a les 1.237 dones que han estat assassinades des del 2003 a Espanya, víctimes de la violència masclista, i hem plantat cara, com ho fem cada any i com ho fem cada dia des de l'Ajuntament i des dels recursos que despleguem contra la violència masclista, hem dit no a aquesta xacra social, no a més víctimes de la violència masclista.